Ara farem el càlcul de les bases de cotització en contingències professionals tenint hores extres, el mateix supòsit, eh? La part que hem vist anterior de Miquel Mascaró Grau és el mateix cas. Aquí que tenim, però que va fer dues hores extra i que va cobrar en total 30 euros per les dues dins la nòmina del mes de gener, eh? Recordant que ha un tope d'hores extra. Per tant, contingències comuns serà la mateixa, 1.400. Professionals, se fa la suma de les contingències comuns menys les hores extra. Tenim els 1.200, és a dir, sou base, menys les hores extra, 30, i la part proporcional, que eren 200. Per tant, li queda 1.430 de base de cotització professional. I tenim en compte que les bases de cotització d'hores extra van a part